Aquesta tarda s'ha vist una mica de neu a Samalús. Les baixes temperatures han fet possible que s'hagi registrat aquesta precipitació en forma de neu en aquest petit poble tocat al Montseny. Quatre flocs de neu que ràpidament han enregistrat alguns veïns amb els seus mòbils. La previsió és que pugui nevar durant la nit en alguns punts de la comarca, sobretot els més elevats. I és que es manté activat el pla d'alerta Neucat davant de possibles enfarinades, com la que aquest matí s'ha viscut sobretot a la Serra de Collserola i al Vallès Occidental, a Terrassa i a Sabadell.